Amics i amigues universitàries, ahir es van disputar les finals dels campionats de Catalunya universitaris per equips en handbol masculí i femení al Poliesportiu Municipal de Bellvitge, Sergio Manzano. En la primera semifinal masculina, la Universitat de Barcelona va guanyar 40-26 a la Universitat Internacional de Catalunya. El parcial de 7-0 de la primera part va resultar determinant i la Universitat Internacional de Catalunya va anar remolt durant tot el partit. La Universitat de Barcelona hem de destacar la gran actuació dels seus dos porters i també hem de destacar que tenia més fons d'armari per qual va accedir a la final. A la segona semifinal masculina, la Universitat Autònoma de Barcelona va guanyar 39-27 a la Universitat de Girona en un partit on el contraatac dels verds va resultar determinant. Des d'aquí volem animar a un jugador de la Universitat Autònoma que es va lesionar fent un fly al turmell. Molts ànims. En la primera semifinal femenina, la Universitat de Barcelona va guanyar 31-22 a la Universitat Politècnica de Catalunya. En el descans, les jugadores blavenques anaven guanyant 15-9. Malgrat això, la Universitat Politècnica de Catalunya va arribar a disminuir la distància a 2. Tot i això, el contraatac de les jugadores de la UB va resultar determinant i d'aquesta manera es van classificar per la final que es disputarà el proper 5 de març. A la segona semifinal femenina, la Universitat de Lleida es va imposar a la Universitat Autònoma de Barcelona amb certa claredat i d'aquesta manera ha assolit el seu accés a la final que es disputarà el proper 5 de març. D'aquesta manera, les finals masculines queden de la següent manera. La Universitat Autònoma de Barcelona s'enfrontarà a la Universitat de Barcelona, on es canviarà la seu de la final. Tindrà lloc el 6 de març a les 12 del migdia al Poliesportiu Municipal del Gornal. La semifinal femenina jugarà un dia abans, el dia 5 de març, i enfrontarà la Universitat de Barcelona contra la Universitat de Lleida, també a les 12 del migdia. La final femenina enfrontarà la Universitat de Barcelona contra la Universitat Autònoma de Barcelona el proper 5 de març a partir de les 12 del migdia. Recordeu que avui és el torn del vòlei masculí i femení a partir de les 9:30 al complex esportiu de l'Hospitalet Nord. Com sempre us esperem i podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris.